Si volem publicar els nostres sites, hem d'anar al menú superior i anar a Publicar. Aquí canviem el nom. Si ens apareix en vermell voldrà dir que no el podem posar. En aquest cas és disponible i aquí veiem la direcció que ens quedaria. Pitgem sobre Publicar i la nostra site s'està publicant. Si ara anem aquí a Publicar, podem configurar la publicació, canviar el nom, revisar i publicar els canvis, anul·lar la publicació o bé mostrar el lloc web publicat. Aquí ja podem veure el nostre web publicat i aquí hi ha la barra en la direcció de la nostra web i aquesta direcció és la que podem compartir amb l'altra gent per veure el nostre portafoli de docència.